De matinada han trucat, són el replà de l'escala. La mare quan surt a obrir porta la bata posada. Què volen aquesta gent que truquen de matinada? El seu fill que no és aquí, des adormit a la cambra. Què li volen al meu fill? El fill mig es desvetllava. Què volen aquesta gent que truquen de matinada? La mare ben poc cansat de totes les esperances del seu fill estudiant, que ben compromès n'estava. Què volen aquesta gent que truquen de matinada? Dies que per la por i cada nit s'agitava i li venia un tremolor. També un truc a trencau-va i què volen aquesta gent que truquen de matinada? Encara no ben despert, ja sent viva la trucada i es llença pel finestral a l'asfalt d'una volada. Què volen aquesta gent que truquen de matinada? Els que truquen resten muts, menys un d'ells pot ser el que mana, que s'inclina al finestral. Darrere xiscla la mare. Què volen aquesta gent que truquen de matinada? De matinada han trucat, la llei una hora assenyala. Ara l'estudiant és mort, n'és mort d'un truc a 39. I què volen aquesta gent que truquen de matinada? El públic del Liceu en Dret que formen part d'una plataforma per tornar a reivindicar aquesta cançó de l'any 1968, ara tristament de nou d'actualitat, pels fets de l'1 d'octubre.